filosofia de l'antologia i elegir la pàgina 79 i 80. La màquina d'escriure. Un pot de terrissa amb un ramell de llapissers, un feixet de papers. Manuscrits de l'oblit, una paret per fons, un rellotge aturat damunt la barana. Una tauleta amb un cresol inútil, la lleu fotografia d'un conegut miracle, el cendre lluny i net. Tecleges tot això com que fa cants d'amor i amb paraules precioses designa la estimada. La 80, que també l'he llegit. Meravellosa contradicció, aquesta de desitjar, com un cos jove, un món nou amb nous mots, i expressar-ho amb el tacte. D'un vell nu que no alena, marbre fred, magnífic.